Avui hem conegut com el Govern de la Generalitat ha nombrat directora general de la Funció Pública, la senyora Susana Bowis, senyora que va ser delegada del Govern espanyol a Catalunya en temps del Partit Popular, nomenada per al president del Govern espanyol de llavors, el president del Partit Popular, José María Aznar, i president del Govern espanyol, cosa que ha tornat a posar damunt de la taula el gust que li està agafant el senyor Artur Mas per anomenar espanyolistes i persones vinculades al govern del Partit Popular, en aquest cas la mateixa senyora Susana Bowis. Una senyora que en el seu moment va substituir a la malauradament recordada senyora García Valdecasas al capdavant de la delegació del govern espanyol a Catalunya, una senyora Susana Bowis que va ser subdelegada del govern a Barcelona i que havia estat directora del gabinet tècnic de la delegació del govern a Catalunya. A més, va ser assessora parlamentària de diputats del Partit Popular i del grup mixt al Parlament de Catalunya. Per tant, un llarg currículum al servei de l'espanyolisme, al servei de l'estat espanyol, al servei del Partit Popular i que en aquests moments, a proposta del president Artur Mas, es posa al servei també de la Generalitat de Catalunya sense que en cap moment hagin sentit aquesta senyora retractar-se del seu passat, ans al contrari, reivindicar-lo amb orgull, cosa que ens fa pensar que amb orgull també l'anomena el govern de la Generalitat la secretària de Funció Pública. És molt trist que després del precedent de Pilar Fernández Bozal com a consellera de Justícia, després de conèixer-se que havia estat l'advocada en cap de l'Estat a Catalunya, al servei dels interessos de l'estat espanyol, continuï el govern de la Generalitat nomenant persones vinculades a l'espanyolisme i al Partit Popular. No hem conegut fins ara cap nom del govern anomenats dels millors vinculats al sobiranisme, sinó tot el contrari, noms vinculats clarament a l'espanyolisme, amb el que ja és una deriva sistematitzada que està agafant el govern de la Generalitat de Catalunya. Cosa que, evidentment, des de Solidaritat Catalana per la Independència ens provoca preocupació i rebuig davant d'aquestes actuacions que estem veient.